aquí a Barcelona, que és el Kairos Mobile Summit, on vindran aproximadament uns 150 estudiants d'arreu del món per desenvolupar solucions des de la tecnologia mòbil que també tinguin un impacte social amb els temes de salut, sostenibilitat i noves maneres de fer política a través de la tecnologia. El segon dia de l'esdeveniment vindran 20 startups d'arreu del món a presentar el seu producte i quina és la seva solució enfront d'inversors.